ByTaxi, una aplicació per trobar taxi de forma ràpida, i FCDit, una plataforma per compartir cotxe per a gent que es mou per les mateixes rutes urbanes, són les dues aplicacions que han rebut el primer premi del concurs Apps for Barcelona. Aquests guardons, que enguany celebren la seva primera edició, volen reconèixer les noves aplicacions mòbils que contribueixin a millorar els serveis de la ciutat. El que intentem al final és portar a terme una iniciativa que ja va ser molt famosa durant els anys 70, que era el tema del fer dit, no? Del fer autostop, però gràcies a les tecnologies mòbils el que hem aconseguit és que això sigui molt més fiable, sigui molt més flexible. Tener la posibilidad de reservar un taxi desde el móvil. En la aplicación marcas un botón, te georreferencia, o sea, el móvil sabe dónde estás y por tanto te envía un taxi allá donde estás. Si en menos de 3 minutos no te podemos enviar un taxi, te avisamos y decimos no hay taxi para ti. Y si no, pues se te indica qué taxi va a venir a recogerte, o sea, qué número de licencia, y en el supuesto que estuvieses en un edificio o algo así, cuando el taxi está en la puerta, te llega otro aviso al móvil diciendo ya está el taxi en la puerta. Els segons premis han estat per Enllaç i On Vas, dues aplicacions per fomentar el transport públic. És una aplicació que acompanya des d'un punt d'inici al final d'un destí a qualsevol persona de la ciutat utilitzant el transport públic. El fet diferencial és que és una aplicació accessible per a tothom, és a dir, serveix per a persones sense cap limitació funcional o persones amb limitacions funcionals, com persones que són cegues o sords o persones amb mobilitat reduïda. En total s'han presentat 86 aplicacions mòbils, una participació rècord en uns premis que poden ser el trampolí de molts emprenedors per donar a conèixer els seus productes. En el camp de la mobilitat, concretament, nosaltres el que volem fer en allò que ens pertoca és impulsar l'ús de les tecnologies per accedir als serveis de la ciutat, això que us deia abans. Avui en dia, cada vegada més, tothom porta un estri intel·ligent a la butxaca, i aquesta és la finestra, aquesta és la finestreta única que buscàvem fa molts anys. A més de donar difusió de les seves aplicacions, el App for Barcelona permet participar a les empreses guanyadores al concurs internacional Open Cities App Challenge.